Repassam imatges d'avui de matí des del port de Dai, al nord de Menorca. Un dia en el que comença a notar-se, ja ho veus, aquesta venda gregal que va reforçant-se, que ja comença a complicar una miqueta aquesta mà al nord. Aquestes properes hores, atenció, perquè el gregal es reforça. Molt bon dia. Pendents d'aquest canvi de temps que esperàvem en vista de demà, ja no només per aquest increment del vent de gregal que mourà bastant la mà, sinó també per aquest augment dels núvols. Avui tenim un dia molt destapat, demà ja no serà així. Arriben núvols mitjans i alts, també arriba molta pols en suspensió i haurem d'estar pendents de la possibilitat de que pugui arribar a caure qualque gota, perquè seria clarament en forma de fang. Tot d'una ho veiem. Primer de tot, repassam aquestes imatges d'aquestes darreres hores. Unes imatges començam repassant d'ahir capvespre de la posta de sol des del sector d'Alcúdia, també des d'Escapa Blanc, amb aquest horitzó ben encès, i ja imatges d'avui de matí. Fixeu-vos quan la mà estava molt tranquil·la, encara a primera hora, i això ha canviat. Ha canviat ja perquè començava a bufar aquest vent de gregal, com ja vos he anunciat. Un cel, però, molt destapat en conjunt a les illes. No pensam que hi hagi canvis com a mínim avui capvespre. Sí que esperam que aquests canvis arribin a partir de demà. Hem vist aquestes imatges, veiem ara que tenim en directe a través de les nostres càmeres. Primer de tot, viatjant cap a l'interior d'Eivissa, ara mateix tenim 30 graus cap a aquest sector amb un vent que bufa fluix. Pensam que aquí serà la darrera banda allà on es notarà aquest increment de gregal. Anem ara cap al sector de Mallorca, cap a Serenal, a Dia de Palma. Aquí bufa l'embat, no és suficient el vent de gregal per obstruir aquest vent de l'embat, bufa l'embat, amb aquesta humitat molt elevada, 74%, ara mateix fa basca en aquest sector de ciutat. Anem cap a un altre punt de contacte també de Mallorca, viatjam cap al sector de la Porta de Pollença, anem cap a aquesta Ciutadella, en aquest cas, cap a Ciutadella. Aquí tenim un cel totalment destapat, amb una temperatura voltant dels 28 graus. Es mou una miqueta la càmera, el que mos indica precisament aquest vent que està bufant. Veiem el Metesat també per comprovar com aquestes ennigulades han anat movent-se per les nostres illes, unes ennigulades poc significatives, estaven algunes d'elles situades cap al nord, que és allà on tenim qualque ennigulat una miqueta més destacable, i estan pendents que qualque petit ennigul pugui arribar a fregar a Mallorca, però pensam no serà significatiu fins demà, quan sí s'incrementaran aquestes ennigulades. Viatjam un moment cap a la Xina, però perquè vos he d'explicar que hem tingut plogudes molt importants cap a aquest sector, plogudes de fet torrencials que han provocat molts de desperfectes. No és la primera vegada que aquestes darreres setmanes tenen tempestes molt importants cap al sector est, especialment del país, i això ha obligat novament a mobilitzar tot un equip de rescat per intentar pal·liar aquests efectes del temporal. Veiem si vos apareix com han d'evolucionar aquestes properes jornades de la mà del mapa isobàric. En vista demà tindrem aquesta situació d'anticicló, però mos atreveixa una cua de front que és la responsable que els núvols hagin d'anar en augment. I en vista dijous sembla que la situació estaria més estable i això ajudaria que les temperatures s'anessin recuperant. De fet, segurament cap a final setmana les temperatures tornarien a ser bastant elevades. De moment començàvem amb el que esperàvem avui capvespre, i el que esperàvem avui capvespre és que aquesta pols en suspensió vagi de cada vegada guanyant protagonisme. De fet, serà un factor clau, tant avui capvespre, però sobretot demà, quan aquestes concentracions arriben en aquestes coloracions més marronoses que ens indiquen molta arena provinent del Sàhara, que farà que la visibilitat hagi d'empitjorar i que en cas que demà tinguem qualque gota, serà en forma de fang. La previsió de símbols per aquestes properes hores comença destacant la possibilitat que tinguem qualque ennigulada, especialment cap al sector de Mallorca durant les hores centrals, aquestes immediates hores. A la resta, especialment a Menorca, Eivissa i Formentera, tindrem moltes estones de sol, temperatures sense gaires canvis, tindrem màximes al voltant dels 33-34 que ja s'estan donant ara mateix. I aquest vent de gregal, insistim, que s'ha d'anar reforçant, especialment cap al nord, amb aquestes àrees de maror, que demà segurament s'incrementaran cap a forta maror, situació una miqueta més tranquil·la cap al sector d'Eivissa i a Formentera, i costarà més que es noti aquest empitjorament de les condicions de la mà. Demà, vos comentàvem, sobretot, atenció, en aquesta venda gregal que bufarà moderat qualque cop fort, amb forta maror, on es poden superar els 2 metres d'altura, tot plegat també ha de tenir unes conseqüències quant a les temperatures. Davallaran un parell de graus les màximes, quedaran per davall dels 30, però les mínimes pugen una miqueta
precisament per aquest efecte del vent. No esperant precipitacions en el cas de Menorca en vista demà, o difícilment hi arribarien a aparèixer. Sí que en poden tenir qualcuna, esperant un increment dels núvols, clarament en el cas de Mallorca, seran núvols mitjans i alts, però en qualsevol moment poden arribar a tapar el cel. I això pot passar especialment cap al ponent i cap al migjorn, que és allà on existeix la petita possibilitat que s'escapi qualque gota que ens tornaria a embrutar els cotxes, ho deim així de clar. Les temperatures també davallarien qualque grau i el vent bufaria en conjunt de tota la illa, de moderat, de gregal, però la situació marítima més complicada seria, com ja ve sent habitual en aquesta casta de situacions, al nord, allà on també poden passar els 2 metres d'altura màxima. I cap a Eivissa i a Formentera també trobarem aquest cel bastant ennigulat, estones poden veure qualque clariana, però estones poden tenir el cel tapat. Les temperatures també davallaran. De fet, quedarem en torn dels 31-32. Aquí es notarà manco, poden davallar 1-2 graus, especialment cap al nord, però sí pensam que podem arribar a passar els 30 graus. La situació marítima també aquí es mourà, especialment cap al nord i cap al llevant d'aquesta illa, amb mones que també poden apropar-se als 2 metres d'altura. De fet, la situació marítima ve moguda, en vista de marres, a veure amb aquests dies passats, forta maró, especialment cap al nord de cada una de les illes, en cops de vent que poden arribar a força 5, una miqueta manco complicada serà la mà a la vessant sud de cada una de les illes, però en general, insistim, demà no serà gaire bon dia per sortir a la mà. En vista de dijous, la situació millora, els núvols progressivament han d'anar donant pas a més clarianes, però sobretot encara durant el dematí, durant el migdia, tindrem ennigulades a totes les illes, ja més difícilment esperam qualque precipitació. De fet, demà, si en caigués qualcun, insistim, serien 4 gotes, però dijous ja no veiem aquesta probabilitat. I les temperatures pugen, pugen un parell de graus, ja podem arribar a fregar els 35 graus, però, insistim, encara aquest vent seria protagonista durant la primera meitat del dia més allevantat, però que mantindria la forta maró, especialment el llevant de les illes. I l'abans de previsió, ja sí, trobam una estabilització clara del temps, i és que quan ens aproximem al cap de setmana, el sol es farà el gran protagonista, les temperatures no han de canviar, seguiran semblants a les de dijous, i això vol dir que en alguns indrets, especialment cap a l'interior de Mallorca, poden tenir valors que puguin superar els 35-36 graus. Per tant, ens ve un calor, una calor que no serà extrema, però sí serà pròpia de finals de juliol. Però, per acabar, ens volem quedar amb aquest petit canvi de temps que esperam demà. Recordeu-vos, si feu compte de sortir a la mà, es complica la situació per mort d'aquest gregal que ha de guanyar intensitat i que, recordeu, demà bufarà moderat a totes les illes. Avui vespre més, que vagi bé, que passeu un molt bon cap vespre.